que s'ha adoptat. Sí, consellera, jo volia fer un parell de preguntes. La primera seria amb el seu departament, conseller, quin paper jugarà l'expresident de la Generalitat, el senyor Artur Mas. Aquesta seria la primera. La següent és per vostè. Amb aquesta la dotació de l'estructura que ha de permetre desenvolupar al màxim el tema de l'autogovern de Catalunya, que es canvia nom d'estructures, vull dir que no es crea cap nova i hi ha un pressupost específic per això, o és el conjunt de tot. I després una tercera per vostè també. S'ha tingut alguna mena de contacte amb les empreses que gestionen l'Hospital General de Catalunya, el Sagrat Cor i l'Hospital de la Clínica del Vallès per solucionar el problema? Com està aquest tema, consellera? Sí. En relació a les funcions, el paper que pot jugar el president Artur Mas amb tota aquesta feina que estem fent d'explicar al món, de fet estem en aquests moments des de fa ja unes quantes setmanes estudiant diferents iniciatives que ell mateix pot assumir, en tant que el president Mas és un actiu molt reconegut també per molts interlocutors i que per tant és una veu absolutament vàlida que ens permetrà explicar on som i on volem anar. Les funcions són diverses, però bàsicament hi ha una funció que és de donar respostes a aquelles preguntes que diferents interlocutors i diferents actors puguin tenir, que és el que estem fent amb molts actors, no només amb el president Mas, sinó amb molts actors. Una cosa que és important explicar és que en tant que departament el missatge té diferents canals, té molts canals, i que es tracta que aquest missatge arribi a través de tots els canals possibles. Un d'ells és el president Mas, però n'hi ha molts altres que també estem utilitzant. I des d'aquesta perspectiva el que estem fent és multiplicant, òbviament, les vies, les canalitzacions amb les quals nosaltres el que fem és explicar on som, respondre a dubtes i també securitzar
a molta gent que té inquietuds sobre el que volem fer i per què ho volem fer. Sí, en relació a l'acord que hem portat avui sobre aquesta nova estructura en l'àmbit de l'autogovern, el pressupost és el mateix que ja existeix, és a dir, que aquestes tasques i aquestes funcions es desenvolupen en base als pressupostos que ja tenen assignats els dos departaments, el Departament de Vicepresidència i d'Economia i Hisenda i el Departament de la Presidència, en tant que estem, com sap, en pressupostos prorrogats i, per tant, no estem parlant en aquest cas de cap nova dotació pressupostària. Es crea ex novo aquesta comissió interdepartamental per la coordinació, en aquest cas, de les diferents funcions que passen a desenvolupar aquests dos òrgans que treballen coordinadament, que són la Secretaria i que són l'Oficina per la Millora de les Institucions d'Autogovern. Però insisteixo, en base a pressupost ja existent i no creix en aquests moments a cap dels dos departaments. I en relació a la segona de les qüestions que em plantejava, que fa referència a aquesta línia d'actuació del Departament de Salut, que està treballant en la resituació de determinada activitat sanitària dins la xarxa pública i, per tant, fora de determinades institucions sanitàries amb afany de lucre, una tasca que s'està realitzant i que s'està discutint en el si dels òrgans de participació, com és el propi també Consell de Direcció de CatSalut, cosa que es va produir la setmana passada i que, òbviament, requereix d'una concreció i d'una tasca de diàleg tant amb les pròpies institucions, diguem-ne, afectades, com també amb la xarxa pública per la seva reubicació. Per tant, aquest és un procés que no ha culminat, però que sí que ja s'ha iniciat i que s'està parlant amb totes les parts i amb tots els actors. No li puc donar més detalls, però en tot cas aquesta és la informació que tenim i que sabem que s'està desenvolupant d'aquesta manera. Jo tinc dues preguntes pel conseller i dues